dir que no hi ha hagut res escandalós de ningú, com es deia amb la sèrie, que es tirés d'un balcó d'alta baix, vull dir que després digués que perquè hi pres ayahuasca i l'efecte que l'havia produït l'havia propulsat a fer aquesta bogeria o aquest suïcidi. Llavors, com que no hi ha hagut cap accident d'aquests greus, o almenys que se sàpiga, com us dic, doncs hi ha aquesta certa tolerància. Per altra banda, suposo que el govern tampoc s'hi pot posar massa, perquè vull dir, amb el mercat lliure o relativament lliure que hi ha per internet, doncs es pot comprar això. Per exemple, aquesta liana està comprada a internet, no? Està comprada a través d'internet d'una empresa de Bali. O sigui que això m'ho han enviat des de Bali i ignoro si ho cultiven a Bali, que té un bon clima per cultivar la banisteria, o ells ho compren a l'Amazonia, a Sud-amèrica, i d'allà ho porten a Bali per enviar-ho per correu. És a dir, que la mundialització ja porta aquestes coses, no? Aleshores, dintre d'aquest tercer paradigma, com us dic, d'ús terapèutic de l'ayahuasca, hi ha hagut alguns intents. Per exemple, fa uns anys vaig elaborar un protocol per usar ayahuasca en tensoteràpia, usant fotografies com estímuls d'imatges de la pròpia biografia del pacient. Bueno, ara tampoc m'allargaré amb això, però vull dir que s'han elaborat certs protocols i amb uns resultats terapèutics interessants, vull dir que positius. Llavors, arrel d'això s'han creat també algunes clíniques amb millor o pitjor encert a Sud-amèrica, països on el consum d'ayahuasca és tradicional i per tant està regulat, és legal. I són clíniques que fan aquí promoció, clíniques per tractar toxicomanies, per tractar depressions, etc. I llavors, com us dic, el que hi ha en aquest moment jo diria que és bastant semblant a quan van arribar els anglosaxons a Nord-amèrica, que van començar a repartir whisky entre els indis s'emborratxaven perquè no sabien com prendre aquell whisky i després, com que els havia agradat l'estat d'ebrietat, anaven a buscar l'alcohol i a canvi donaven el que els demanessin, de búfals o dones, o en fi. Doncs, concretant, aquí a Occident hi ha aquests tres paradigmes, avui dia. El paradigma formal religiós del consum de l'ayahuasca, que és minoritari, que és de gran contenció, que sol tenir tot un component simbòlic, estètic, teològic, per descomptat, comunitari també, amb millor o pitjor encert, això és una altra qüestió, perquè de fet les coses quan es treuen del seu context cultural, o les coses, els factors culturals, quan es treuen del context on s'han creat, requereixen molts ajustos i no sempre es donen aquests ajustos. Per exemple, el consum d'ayahuasca, una cosa que deriva del consum d'ayahuasca és un augment important del narcisisme, com que produeix aquesta sensació de que un ja connecta amb l'absolut, amb l'indescriptible, amb la divinitat, i certament és així, no? Però esclar, si un no té un alt grau d'humilitat després, o de realisme, per baixar d'aquesta fantasia, i que potser sí que sota l'efecte de l'ayahuasca he connectat amb la meva essència, i com que la meva essència és divina o és més enllà de l'ego, hi ha una connexió de veritat amb això que a mi m'agrada dir-ne l'indescriptible, perquè és que és de veritat el terme que millor s'ajusta a la meva experiència en aquests casos, que connecto amb l'indescriptible, o sigui, no sé com descriure-ho, perquè està més enllà de les meves capacitats verbals, i com que no soc un poeta místic, no sabia com explicar-ho, està més enllà de les meves capacitats pictòriques, científiques per descomptat. Aleshores, si no hi ha un entrenament en la contenció cognitiva, doncs és fàcil que un acabi sentint-se tocat per Déu, o gairebé. Aleshores, aquest narcisisme en les societats indígenes, per exemple, no hi és, perquè el propi context cultural, el tipus de pedagogia indígena, diguéssim, que es dona, la forma de convivència, ja impedeix que es desenvolupi el narcisisme en aquests contextos indígenes, i també en aquests contextos neoreligiosos, com és el cas del Daime, per exemple, que és més rural, o l'UDB, que és més urbana, a Brasil. Són contextos en els quals és difícil que el narcisisme creixi, però en canvi a casa nostra no és gens difícil. Aleshores, repeteixo, hi ha aquest altre paradigma, que és el paradigma xamànic, i que en alguns casos està alimentat per xamans indígenes que venen, en altres casos per persones que ho porten aquí, però en pocs casos que jo hagi observat, almenys en aquest paradigma xamànic, hi ha una real elaboració del context que ha d'orientar l'experiència de l'ayahuasca. És a dir, el context és fonamental quan es prenen enteògens o s'usen tècniques de modificació de la consciència. És a dir, totes aquestes substàncies i tècniques que
també són certes tècniques de respiració catàrtica o extàtica, tècniques que usen els sufis de respiració, que s'usa en ioga, que s'usa, en fi. Doncs, si més no, el que es pot afirmar és que permeabilitzen aquesta estructura que en diem l'ego. Llavors, quan l'ego es dissol o es permeabilitza, es permea, el context adquireix una importància cabdal, perquè de sobte les coses es comencen a relacionar d'una forma nova per l'individu. I el que fins aquell moment era una persona que tenia al costat es pot convertir en un dimoni que m'està amenaçant o en un sant que m'està protegint. És a dir, que el consum d'enteògens i la modificació de l'estat de la consciència, el primer que produeix és un canvi en les relacions que usem per crear el món. D'aquí, per tant, que els elements i els factors simbòlics, estètics, musicals, que creen el context dintre del qual es pren ayahuasca són fonamentals, tant com la pròpia ayahuasca. Llavors, en aquests contexts neoxamànics hi ha un gran descollidor d'això. Vull dir que a vegades en cases, posem ganivets per allà, per exemple, a vegades amb males olors, a vegades amb músiques totalment inadequades per propulsar un efecte de creixement humà o místic o curatiu, terapèutic de l'ayahuasca. Com us dic, i després ja, i per acabar, hi ha el tercer paradigma, que és el de teràpia, i després n'hi ha un quart, però és tan minoritari que no l'he considerat, que és la investigació que està fent-se, o sigui, l'ayahuasca com a objecte d'investigació científica. Aleshores, avui dia, a Barcelona, a l'Hospital de Sant Pau, hi ha un petit equip d'investigadors que està format bàsicament per Jordi Riba i José Carlos Bouso, i tot un petit equip de col·laboradors que tenen, que estan fent investigacions d'avantguarda al món sobre l'ayahuasca, l'efecte farmacològic de l'ayahuasca, l'efecte psicològic de l'ayahuasca, l'efecte biològic, i ha sigut el Jordi Riba, amb les seves investigacions, que ha posat de relleu que la dimetiltriptamina, com ara era considerada el propulsor químic central de l'efecte de l'ayahuasca visionari, que no ho és, no? I que no explica ni el 15% de l'efecte que produeix l'ayahuasca. Aleshores, a l'Hospital de Sant Pau i entorn de l'Hospital de Sant Pau està fent-se un cultiu d'investigacions. Jo mateix estic preparant una sobre l'efecte de l'ayahuasca en persones que tenen càncer, i en aquests moments estic ja acabant de conjugar amb dues associacions de persones malaltes de càncer que hi ha a Barcelona, i estem veient com fer-ho per demanar els permisos legals, perquè són investigacions amb el vistiplau de les autoritats. Naturalment, si es fan a Sant Pau, són investigacions recolzades per una institució oficial, i aquesta investigació que ara estic acabant de perfilar tots els previs, diguéssim, la metodologia, etc., doncs que es tractarà d'això, de veure com afecta el consum de càncer, el consum d'ayahuasca, en l'evolució de malalts de càncer. Doncs també estem acabant de veure com dissenyar la investigació, com demanar els permisos, etc., perquè una cosa és fer investigació bàsica, que és el que està fent-se a Sant Pau, simplement veient com afecta l'ayahuasca sobre el nostre sistema immunològic, sobre el nostre sistema bioquímic, etc. Però l'altra cosa ja és intentar observar l'efecte que pugui tenir sobre una qüestió que mou tants mils de milions d'euros com és el càncer. Llavors, d'aquí que de moment és una investigació que ha estat no tapada, perquè us estic explicant, però en fi, vull dir que no s'ha fet pública, no s'ha notificat al gran públic encara que està en marxa fins que no ho tinguem clar. Bueno, i com us deia també, ja per acabar, hi ha un efecte a l'inversa, que és l'occidentalització de l'ús de l'ayahuasca en contextos indígenes. En aquests últims 17 anys, que fa que vaig regularment a l'Amazonia, i vaig veure grups com els Shuars, la Shuara, els Quichos del Napo, faig ja com un recorregut que em vaig a fer, diguem, observant informants que tinc, i amics, i uns xamans, i prenem ayahuasca junts o no. He anat veient també com inclús la seva forma de prendre i d'administrar ayahuasca es va adaptant al mercat d'Occident, perquè cada vegada hi ha més occidentals que van allà, en forma d'excursions enteògenes o d'excursions ecoturístiques, i que els demanen per prendre ayahuasca. Aleshores, com que la forma indígena originària a vegades és inadequada pels occidentals, perquè implica moltes hores, i no, és que demà hem d'agafar el bus, que seguim el viatge només aquesta nit, no podem prendre ayahuasca. Llavors, hi ha hagut una claríssima adaptació
de la forma de prendre ayahuasca a la demanda d'Occident.